Sí, la casa de Minecraft perfecta. Equipada amb almacenatge de sobre. Zona d'encanteris. Zona de forns. També de pocions amb cultiu de berrugues del Nether incluït. Habitacions en plural. Tots els blocs útils de Minecraft com l'enclusa, la taula de ferreteria o inclús la taula de cartografia, entre altres. També una sala de trofeus. I evidentment tot junt amb una estètica exterior exquisita, decoració interior super completa i una estructura molt còmoda pel survival. Tot això i encara més a continuació. Comencem revisant l'estructura de la casa. Canvio tots els blocs per llana per poder diferenciar bé les diferents parts. La llana blanca representa les parets de la casa. La blava, els blocs útils i decoracions. La lila és una torre exterior que ens ajuda a amagar la part de les escales perquè no es vegi lleig des de fora. La vermella és la xemeneia, que és una decoració tant interior com exterior. I es poden veure perfectament els pilars de fusta, que són els troncs escorxats de vet. En aquesta part d'aquí és on he decidit col·locar la zona de forns. Aquí tenim la xemeneia, com ja he dit. Aquests dos llocs que estan tapats per la torre exterior són les escales de pujar i de baixar. I aquí tenim una sala de cofres, una de les tres que hi ha en tota la casa, aquí hi ha la zona de pocions i altres blocs útils per tota aquesta zona. A continuació us faré un breu repàs de la casa, començant des de la fatxada, la part principal. Aquí tenim la porta, posant un túnel perquè per aquí passen les escales i com entrem, només entrar tenim la xemeneia, una estora, la zona de forns, aquí per guardar els combustibles i altres materials relacionats amb la cocció, una taula de decoració, aquí sortim a l'estable per si vols tenir un cavall, i aquí tenim una de les zones de cofres que ja tenim. Aquí tenim el sòtan on podeu posar el que vulgueu, pis de dalt i blocs funcionals, pocions, etc. Pugem al pis de dalt i aquí jo he posat aquí una paret de tasques pendents per tenir ordenat les coses que vols fer, una sala, un lloc de reunions, una finestreta, el mapa que no és gaire complet el meu, zona d'encantaments i ara anirem a les habitacions. Per aquí tenim aquest passadís i entrem a la primera habitació. Aquí tenim una finestreta, tot de decoracions, un armari, següent habitació. I aquí jo he posat la sala de trofeus, però si voleu també podeu fer una habitació, perquè a més aquí jo he posat un balconet, aprofitant, molt xulo aquest balcó. I doncs ara toca a l'últim pis, el pis de dalt. El pis de dalt també el podeu transformar en una habitació si voleu. Jo al pis de dalt he aprofitat per acabar de ficar tot l'almacenatge que es pugui a sobre un llit perquè conti com a habitació. I a més aquí tenim com una bodega plena de barrils on podeu guardar tot el que vulgueu. I aquí teniu com una armeria perquè també teniu estants d'armadures o per poder guardar les vostres armadures preferides i que es pugui veure així com així. I queda bastant xula aquesta bodega, molt d'espai per guardar coses. Espero que amb tots els elements estructurals que us he mostrat en aquest vídeo aprengueu a millorar les vostres construccions de manera que feu cases més xules i més còmodes. Recordeu, soc en Bux i si us ha agradat aquest vídeo no dubtis en donar-li like i subscriure't. Adeu!